catalana! Que cordialment mirarem d'integrar en una confederació de pobles ibèrics. Us demano a tots que ens ajudeu a defensar la nostra república. Nosaltres ho farem fins a la mort, si cal. Visca la República Catalana! Saps el que va passar allà a Barcelona? No, què ha passat? No ho has escoltat? Ho estan dient per tota la ràdio, que l'àvia ha proclamat la República Catalana. Som Manela, m'ho hauria assabentat. Una mica més a dalt. Aquí ho veus bé? Sí, aquí està bé. Què esteu fent, nois? Aquí, penjant la bandera de la República, que fa una estona el batlle Joan Déu l'ha anunciat des de la plaça de la Vila. Ara anirem a anunciar-ho per tot el poble. Doncs vinga, anem tots. Segur que és bona idea? Com vinguin els dels sometents, segur que ens deixen el cul ben estopat. Han proclamat l'anarquia a Barcelona. Visca la CNT! Però què estàs dient? Què te'n patulles? Qui t'ha dit aquesta bestiesa? A mi m'han dit que el rei Alfons ha marxat i que els anarquistes han ocupat el poder. Doncs vas ben equivocat, noi. Ha sigut Macià, que ha declarat la República Catalana dins de la Federació Ibèrica. Jo això de la Federació Ibèrica ho veig una mica fals. Per què ho dius, dona? Doncs perquè segur que en 4 dies tornem a formar part d'Espanya. Jo crec que el mateix. El Macià s'ha emocionat una mica. A mi és igual el que digueu. Jo m'aniré ara que el Vilardell ha fet rebombori. Qui m'acompanya? Doncs va, Vinga, va, anem tots. Catalunya lliure i lluny del Borbó! Visca Macià, que és català! Mori Cambó, que és un cabró! El meu el mòbil. Joder. Venim de la plaça de la Vila, que el batlle Joan Déu... M'han dit que el rei Alfons ha marxat. Joan Déu. Ara anirem a... Anunciar-ho. Ara tindrem llibertats! Catalunya... No, és que no vagis tan ràpid.